Quan tens 14 anys o així, el primer que tens accés és una moto, i això et dona una sensació com de llibertat. Tant la moto com la fotografia jo crec que inconscientment surten de quan ets nen, de l'artilugi, de l'objecte, el casco, els guants, la moto, la càmera, el teu objectiu, la guerra al Vietnam, no sé, m'entens? És tota una història. L'hivern a la vinya és molt tranquil, és un moment de repòs, de calma, de silenci. Vinc a la vinya més a passejar-hi, més a trepitjar-la, a entendre-la, però és una vivència diferent. La vinya també és una mica refugi, és un lloc on moltes coses d'aquestes de pensar, que en el despatx són pràcticament impossibles, a la vinya sí que es poden fer. Corda! El fet de prendre una decisió a la vida, de saber que has d'anar cap a la dreta, quan escales també ho fas. I si vas cap a la dreta no has de pensar que potser era millor anar a l'esquerra, simplement que la teva decisió ha sigut la millor. El que es tracta és de superar-ho. El que has d'assumir són els riscos, que pot ser que t'equivoquis i et fotis la castanya. Però sí que fa llavors a la vida anar al moment de prendre decisions que les prenguis amb seguretat. Perquè en el moment que la prens, per això la prens, perquè penses que és la millor. Llavors, això és una obsessió, de trobar persones, pagesos, que estan contents, estan feliços de fer aquesta feina. Com traslladem i expliquem que això és possible? Estem apostant per un model que l'anomenem agroecologia, que extès cada cop més aquest concepte, però en el fons el que estem dient és això, tornar a la pagesia de tota la vida. Més que els objectes, m'interessa interpretar, conèixer com vivia aquesta gent, per què s'havien assentat així i no eren en un lloc de lloc, com era la seva vida habitanta de cada dia. Que tingués un objecte tau xocant, doncs fantàstic. La gent s'imagina que nosaltres atrapam causes espectaculars, no, això ja és en les pel·lícules, però en la realitat, si has la sort que tingués un objecte, un senyal xocant i que t'ajuda a interpretar, fantàstic, sense no passa res, absolutament.